Tenim amb nosaltres l'exalcalde Joan Mercader, ara serà cap de l'oposició. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per participar en aquesta entrevista post ple de moció de censura que ens ha cedit. Gràcies per ser amb nosaltres. Bueno, moltes gràcies a vosaltres. És un plaer sempre venir a la ràdio del poble, on malgrat. Sona estrany, exalcalde, cap de l'oposició... Sí, i més si tot això ha passat en 15 dies i tot just ha passat fa 24 hores, no? Sí, sona estrany, però és la realitat doncs, que ens toca viure a dia d'avui i ho farem el millor possible, tal i com ho hem fet com a alcalde, doncs ara com a cap de l'oposició ho intentarem fer el millor possible. Els rols canvien, però la motivació, el treball i les ganes de millorar el municipi segueixen intactes. Com ha dormit aquesta nit vostè? Bé, aquesta nit no he dormit gaire, sincerament. Si digués que he dormit com una seda, doncs no estaria dient la veritat, no? Crec que el que va passar ahir doncs, és un dia històric per a alguns, bueno, jo crec que per tots. El que passa és que per a alguns sembla un dia històric positiu i per a altres doncs, és un dia històric negatiu, no? Ahir el que va passar doncs, és que hi ha una alcaldessa que ha estat elegida en una sala de plens per 4 partits polítics de colors totalment diferents i no és l'alcaldessa doncs, que representa amb el major nombre de vots a les urnes, no? Llavors, bé, no hem dormit gaire bé perquè encara després d'un ple doncs, amb la tensió que hi va haver i durant tots els dies doncs, que hem viscut doncs, encara tens la tensió dins, l'adrenalina i també estàs doncs, preocupat per les accions que pot fer aquest nou govern i com poden afectar el municipi. Parlava del nombre de vots d'aquests 4 partits, o del partit en tot cas doncs, que ara tindrà l'alcaldia, que és Junts per Malgrat, però sí que és cert que si sumem els vots de tots 4 sí que són més que els que va obtenir el Partit dels Socialistes. Sí, i seria molt trist que si 4 partits polítics no en superen a un, doncs jo crec que tindrien un greu problema, no?, aquestes formacions polítiques. Com se sent una persona quan li fan una moció de censura? Com s'ha sentit vostè? Bé, jo crec que ho va expressar molt bé l'Oliver Sánchez Camacho, el company socialista. En parlarem també d'aquest discurs. Molt bé, doncs aquest discurs sobretot va ser molt passional i el que sentim doncs, molts socialistes, no? Tu quan entres en política hi ha 2 maneres de fer política. La nostra, que és siguent lleials, coherents, amb sinceritat, amb plena confiança i amb vocació del servei, i no ho hem demostrat ara, sinó que ho hem demostrat des de l'any 79 que hem estat governant, que nosaltres sempre hem sigut fidels als pactes de govern que hem signat, no? Llavors hi ha altres maneres de fer política, que sembla que tot s'hi val i que els pactes doncs, es converteixen en paper mullat o es poden trencar i que s'ajunten doncs, 4 formacions que no tenen res a veure a nivell de projectes polítics, a nivell d'ideologies, i que no tenen res a veure no fa 2 anys quan es van separar, sinó fa 4 dies quan en el ple municipal doncs, voten totalment diferent, es critiquen públicament. Per tant, doncs, nosaltres aquesta política doncs, no hi volem jugar. Nosaltres som diferents per lo bo i per lo dolent i crec que per això nosaltres també hem rebut el suport de la gent i no el suport de la gent només dels votants socialistes, sinó fins i tot votants d'Esquerra, de Junts per Malgrat, de PDeCAT i fins i tot de la CUP. Perquè, clar, jo penso que si ells sempre han criticat que el Partit Socialista és antidemocràtic o que no escolta la gent, quan hi ha signatures, per exemple, les 130 que van recollir en el Llibertat Sant Elm, i els partits que ara governen deien o defensaven de fer una consulta popular, si ells volen aquesta participació o si volen aquest canvi, jo crec que hauria estat molt bé que no fessin cas omís a les 700 signatures que estan en contra d'aquest canvi, no? Jo penso que sí que si juntes els 4 partits tenen molts vots, però també hauria estat bé que cada partit
no només preguntés a una assemblea de 4 persones, sinó preguntessin als seus votants si estan a favor d'accedir al govern fent aquesta moció de censura i amb els motius que han exposat, no? Perquè crec que els que van votar Junts per Malgrat, primer es van votar per municipalistes i ara s'ha vist clarament que són independentistes, perquè era una alternativa a la Neus Serra i ara la Carme Ponsa es torna a juntar amb la Neus Serra. Els votants de PDeCAT van votar la Neus Serra doncs perquè no volien votar a la senyora Ponsa i ara PDeCAT dona l'alcaldia a la senyora Ponsa. I passa el mateix també a Esquerra. A Esquerra hi ha persones que creuen que això que és un partit amb seny, que feia una oposició constructiva, i això ho haig de reconèixer, però no s'esperaven doncs, que entressin en aquest joc de la moció de censura. I també la CUP. La CUP va defensar des del primer dia que estaria a l'oposició amb un peu al carrer i un peu a la institució i que és un partit antisistema, no? I que marcaria molt el PSC, que era el guanyador de les eleccions, i al final té els 2 peus a l'Ajuntament i cap al carrer, no? Com definiria aquestes contradiccions? Perquè són contradiccions, no? Correcte. Home, jo crec que aquestes contradiccions tenen un objectiu en comú que ha sigut, perquè ho han dit ells, segons ells acabar amb el règim del 78, sobretot la Núria Casajoana, repeteixen molt i estan molt orgullosos que acaben 37 anys de govern socialista, però jo també els hi recordo, ha estat encapçalat per govern socialista, però sempre ha estat pactat amb companys de govern dels seus partits. Per tant, aquí el dolent o el fantasma no és només el Partit Socialista, sinó que sempre ha estat acompanyat de companys de govern com la senyora Serra en el seu moment, no? Per tant, jo el que sí que demano és respecte per tots aquells polítics i aquests equips de govern que hi ha hagut, perquè han sigut de tots els colors. És veritat que l'encapçalament és el del Partit Socialista, però que han treballat igual o amb més dignitat que el que faran ells. Parlem de com era la relació amb el seu soci de govern, Junts per Malgrat. Ha parlat de fidelitat, vostès han dit que sempre han sigut fidels als seus pactes, però aquí podem parlar d'infidelitat per part de Junts per Malgrat? Sí, més d'infidelitat és que no ha sigut lleial, ni coherent, ni respectuós, no? Però la relació era bona? Com era aquesta relació amb el govern? Sí, la relació era... Perquè vostès diuen que sí, però ells diuen que no era bona, que no els explicaven totes les coses, no els passaven tota la informació, que vostès no han estat transparents. Bé, totes aquestes coses que hem anat sentint aquests dies. Sí, però tot això és part d'un pastís que es necessita farcir molt per tal, doncs, d'amagar la veritat, no? La veritat és que la senyora Ponsa li han ofert l'alcaldia en safata i no ha adoptat ni un dia ni 2 en agafar la cadira d'alcaldia, no? En principi, la relació amb Junts per Malgrat era bona, podia ser millor, segur. Per què podia ser millor? Home, perquè totes les relacions, fins i tot en qualsevol àmbit, sempre són millorables. Nosaltres som molt autocrítics i sempre poden ser millors. Però vostè hi confiava en el seu soci? Jo hi he confiat fins a l'últim moment. Fins l'últim moment? Fins al dia que van presentar la moció de censura? Sí, no? I fins i tot fins abans del ple que no els hi vaig retirar les carteres. És a dir, ells... Això també li preguntarem per què, després? Sí, bé, bueno, t'ho puc comentar. Les carteres jo no les vaig retirar perquè jo vaig treure un comunicat després d'assabentar-me de la moció de censura i del trencament pels mitjans de comunicació de que obria diàleg amb totes les forces polítiques. Sí, que això tampoc s'ha... Bueno, almenys nosaltres també volem preguntar-li, perquè no ho vam entendre massa, tampoc. Bé, nosaltres, abans d'anteposar, diguem, els interessos personals o el que sigui, nosaltres sabíem que aquest pacte no és bo per al municipi, perquè... Però quines negociacions volia iniciar una vegada ja centrat per registre, no? La voluntat que es vol tirar endavant aquesta moció de censura? Bé, jo crec que fins a l'últim moment nosaltres ho hem d'intentar simplement per responsabilitat. És a dir, el que nosaltres veiem en aquest pacte de govern és un únic objectiu, que al final s'ha vist que s'ha tirat endavant, de fer fora el Partit Socialista,
però que l'endemà han de governar i gestionar temes tan importants com les llevantades o altres que venen i que poden quedar paralitzats perquè la idea de la CUP no té res a veure amb la idea de Junts per Malgrat o Convergència. I al final aquest yin i yang que hi ha dins d'aquest govern municipal, el qui és finalment l'afectat final serà el poble de Malgrat i els seus ciutadans o projectes, no? Per tant, nosaltres fins al final hem volgut ser responsables i intentar el diàleg. Però què ha passat? També quan intentes el diàleg i te trobes un mur, en el sentit de que o no t'agafen el telèfon o quan te l'agafen et diuen que ja et trucaran i no et truquen, doncs és molt difícil de negociar, no? De fet, ho ha aconseguit amb algun partit aquests dies? Ha aconseguit seure's i parlar-ne aquests darrers dies? No, la veritat és que no. A mi me pinten la imatge d'autoritari o de poc dialogant o de poc consens, però quan anuncies, jo crec que van fer un comunicat constructiu i positiu en el sentit de parlar de gestió i de que estàvem oberts al diàleg i ningú t'agafa el telèfon o simplement et dona llargues, doncs la veritat és que jo crec que no és positiu, no? Però potser en aquell moment ja estava tot decidit, també. Sí. Potser ja era tard, no? Jo crec perquè posem-nos a negociar potser quan ja 4 grups s'uneixen per entrar a una moció de censura, ja és tard, no?, per negociar o per intentar aproximar-se. Sí, però jo penso que ha sigut una moció de censura molt impulsiva. No s'ho havia imaginat de cap de les maneres que li farien aquesta moció de censura? No ha dubtat en cap altre moment del mandat que podia passar això? Bé, sempre hi han hagut rumors. En l'anterior mandat, també quan teníem govern en minoria, hi van haver rumors, no? El que passa és que una cosa són els rumors i els altres són els fets. També hi ha hagut alternatives de pacte de govern que t'ofereixen, però això passa en tots els mandats. Que li han ofert, vol dir, altres grups? Sí. Altres grups que ara governaran? Correcte, sí, així és. Vostè no ha ofert una alternativa al pacte Junts per Malgrat PSC? No. Però els altres grups sí que s'han apropat a vostè per oferir-li una alternativa? Abans de la moció de censura, sí. Molt abans de la moció de censura? Sí, molt abans. En quin moment? Bé, quan es negociaven pressupostos o fins i tot abans, no? És a dir, nosaltres, és el que et dic, però aquestes aproximacions són normals perquè l'oposició és lògic doncs, que a l'oposició ningú li agrada estar i que en el govern sempre pots tirar endavant projectes més fàcilment, no? Però és el que dic, nosaltres sempre hem sigut coherents i lleials amb el pacte que hem tingut i sempre fins a l'últim moment hem dit que no, per respectar aquest pacte i perquè creiem que no teníem motius per dur-lo a terme. És a dir, si tu fins fa 15 dies aproves un pressupost general i t'aproven tot el que portes en el ple municipal, simplement l'única diferència que podria haver-hi en tot govern actualment és la independència, doncs no té incidència, no? Per tant, nosaltres sempre hem rebutjat qualsevol altre pacte de govern perquè volíem complir amb el pacte de govern i perquè havíem promès a la gent que volíem l'estabilitat i que governaríem les dues forces més votades. Llavors, també et sorprèn, després que un cop aproves el pressupost 2017, doncs que primer tu rebutgis aquest pacte de govern, jo dius en el teu soci de govern, i el teu soci de govern al cap de 15 dies doncs, li facin una altra oferta i no dubti ni un segon i 1 o 2 dies abans d'entrar a la moció de censura vulguis parlar amb el teu soci de govern arrel de les notícies que van sortint i et donguin llargues o fins i tot neguin que hi ha negociacions o s'està preparant una moció de censura. Per tant, tema comunicació, tema autoritarisme, abús de poder, clientelisme, són paraules, són mentides, són fal·làcies, són adornaments que han de fer doncs pel que han fet al final. Però això ho diu la seva sòcia de govern, bé, la fins ara sòcia de govern Carme Ponsa, sí. I ho vam sentir clarament, que trencava el pacte, entre d'altres coses, no? Per tot això. Correcte. Sí, el que passa és que ells diuen això, ja et dic, per voler adornar una cosa, però la realitat és totalment diferent. És a dir, la gestió s'ha dut correctament, jo crec que el poble ho estava notant, i penso doncs, que
ha triat aquests arguments més que res per intentar justificar el que és injustificable, que és obtenir l'alcaldia amb 3 regidors de 17, no? Llavors, doncs, i també intentar justificar dient aquestes coses, tornar-se a juntar amb la senyora Serra i fins i tot amb la CUP, doncs la veritat és que deixa molt que desitjar. I reitero, mai va desconfiar de Junts per Malgrat fins dies abans de la moció de censura? Correcte, jo amb Junts per Malgrat podia sentir rumors, però jo sempre havia confiat, perquè clar, deixes de confiar-hi, no ara? Havia confiat, doncs, cada cop que parlava amb ells m'ho desmentien, per tal, doncs, jo la mateixa claretat que he tingut amb ells l'esperava d'ells cap a mi, però bé, al final veiem que no ha sigut així, no? I el paper que juguen els altres 3 partits? Hem parlat de Junts per Malgrat, que era fins ara el seu soci de govern, però, clar, aquesta moció de censura no hauria prosperat sense el vot favorable dels altres 3 partits. Sí, bé, nosaltres, com he comentat abans, creiem que fins i tot votants d'aquests partits que hem rebut el seu suport, doncs han jugat les seves cartes, i jo faig una comparativa molt il·lustrativa, i molt reduccionista. Jo això ho comparo com un partit de futbol, un partit de bàsquet, en el que hi ha dos equips jugant i tu estàs jugant un bon partit i hi ha maneres de guanyar el partit al teu rival, no? El teu rival el pot guanyar jugant millor, no era el cas. Hi ha la segona alternativa, que és anar fent faltes i posant traves per intentar parar el joc del teu rival, tampoc se n'havien sortit. I hi ha una tercera, que és legal, però que és poc ètica i és amb joc brut, que és intentar lesionar el teu rival per deixar-lo fora del partit i no pugui competir en les següents competicions, no? I això és el que han fet, és a dir, ens han fet una entrada forta per tal de deixar-nos fora del partit, no tenir temps de disputar el partit, i també això jo crec que pels aficionats de l'equip de futbol que estava jugant un bon partit, és a dir, els votants socialistes, doncs normal que això faci ràbia i es critiqui, però crec que pels amants del futbol o de l'esport, que ni han votat al Partit Socialista ni són aficionats d'aquest equip, això ho veuen malament. Però estava jugant un bon partit, el Partit dels Socialistes? Sí, jo crec que sí. Si nosaltres en un any i mig la gent està contenta més, rebem el suport que ahir vam rebre, tens el suport del partit i s'estan fent les coses bé, jo crec que això l'oposició ho ha vist, i abans que ens consolidéssim i ara recollíssim els fruits dels projectes que havíem engegat, han volgut lesionar-nos i fer-nos aquesta moció de censura. I una moció de censura que ells critiquen tant que nosaltres decidim les coses en els despatxos. Aquesta moció de censura ha estat decidida entre 4 parets i consultant els 4 que tenen a l'Assemblea o els 4 que tenen a l'executiva, però que no han consultat per res a la població. Parlem de l'acte d'ahir, el ple que ahir va proclamar l'alcaldessa Carme Ponsa. Esperàvem veure un alcalde, en aquell moment encara ho era, més enfadat. Bé, jo sempre he tingut el mateix estil de fer política i el que no faré és deixar-me endur, com fan altres polítics, per un sentiment que puguis tenir dins, per carregar contra una alcaldessa o contra un partit polític. Jo crec que el càrrec d'alcalde, fins que l'he ostentat, ho he fet amb responsabilitat, sempre seguint la mateixa línia, no caient a deixar-te endur per sentiments negatius que puguis tenir en aquell moment, i sobretot per intentar respectar i fins l'últim moment governar per tothom. És a dir, això de que ara els 4 que s'han juntat governin pels seus, això han de canviar el xip totalment. És a dir, han de governar també per les persones que estaven ahí fora cridant contra la Carme Ponsa o contra la CUP o contra la moció de censura. Aquesta gent també és la població que ells han de representar i en comptes de a vegades mofar-se a través de xarxes socials, de com escriuen,
decidiu todos con Juan o tots amb Joan o amb la llengua que ho vulguin dir, ells han de ser molt conscients que aquesta població també l'han de representar i no només representen els seus votants. Vostè no es va mostrar molt enfadat, tot i que Déu-n'hi-do les coses que s'han sentit, no només en el ple d'ahir, sinó també a les xarxes socials, que després també farem un breu apunt, si li sembla. Qui sí va ser més dur va ser Oliver Sánchez Camacho, el regidor socialista, que bé, el seu discurs ha estat un dels més comentats. Per vostè, qui és Satanàs? És com va acabar el seu discurs, Bé, jo crec que és una pregunta que ha quedat a l'aire, però jo crec que el nostre company regidor ho va il·lustrar molt bé perquè tothom se'ns aparegui alguns noms darrere d'aquesta figura. Per tant, jo crec que no cal dir-ho directament quan tothom, si li venen noms, ja s'ho pot imaginar. Vostè no els dirà? És que crec que no cal, és a dir, jo crec que és tan evident que no cal, no? Però jo crec que el discurs que va fer l'Oliver és el que tots els socialistes i no socialistes també sentim en aquest moment. Jo vaig fer el discurs, ja dic, com a alcalde per el càrrec que tenia, però estic totalment identificat amb el discurs que va fer el nostre company Oliver, que va expressar a la perfecció el sentiment que teníem, no? Tothom va expressar sentiments, una mica també, no només el regidor Oliver Sánchez Camacho, sinó també, per exemple, estic recordant ara el discurs de Núria Casajoana, que, ostres, també estava carregat de crítica cap a la gestió que havia fet el PSC. Sí, és que ja comento, aquí se necessita justificar molt, és perquè veu que la gent no s'ho creu i intenta convèncer a les persones del per què ho han fet, no? En canvi, qui s'ha de justificar poc és perquè veu que les coses s'han fet correctament, llavors necessitava molta càrrega per tal d'intentar justificar el que... Jo crec que el temps és jutge de tot, posa les coses en el seu lloc i jo crec que està clar l'interès que han tingut de fer-nos fora, d'acabar amb el govern socialista, però jo penso que, bé, això ho han aconseguit, però avui han de començar a gestionar i de posar-se d'acord en temes de superàvit, quines inversions faran, en temes d'això, de la municipalització dels serveis, la dissolució del malgrat turisme, aturar unes obres... Com el veu el nou govern, precisament? Com ho veu? Bé, totalment incoherent, és a dir, tot el que han promès en els seus votants a dia d'avui estan fent tot el contrari, per tant és un engany impressionant, no? I per això també ens sentim nosaltres traïts i fins i tot molts dels seus votants traïts, no? Perquè això ajuda en què la política estigui a vegades tan mal vista, de dir, ostres, promets una cosa quan estàs en campanya, ara entres, la indecisió de la senyora Ponsa que va prometre en campanya dissolució del malgrat turisme. Li pregunten fa 4 dies, bueno, malgrat turisme ho dissol? No, perquè quan he entrat a treballar veig que funciona bé i crec que és de la millor manera que es pot gestionar malgrat turisme. I ahir anuncia la senyora Castellà que dissol malgrat turisme. És a dir, no hi ha cap línia coherent. O, per exemple, la CUP, que ho va expressar ahir molt bé l'Oliver, que deia que estaria a l'oposició i que el PSC, un partit d'esquerres, com pot ser que pactés amb Junts per Malgrat, que era de dretes i que només volia el sector turístic, i ens fan una moció de censura per pactar-hi ells i donar-los l'alcaldia. És que és totalment incoherent i només es pot entendre per això, per l'interès comú d'acabar amb el Partit Socialista i perquè estaven fent una bona feina i una bona gestió, i això també ho explicarem al llarg de la setmana que ve. Explicarem els números de gestió econòmica que deixem a l'Ajuntament, perquè volem deixar molt clar quins números deixa el Partit Socialista, i també molts projectes en marxa que tenim que els han volgut aturar. Com serà el Partit dels Socialistes a l'oposició? Bé, és una experiència nova. Crec que ara ens toca reflexionar i veure quina oposició farem, però ja li puc adelantar que no tindrà res a veure amb l'oposició que han fet ells. És a dir, l'oposició
carregar a nivell personal contra l'alcalde o carregar, no sé, ser destructiu. És a dir, nosaltres vindrem amb propostes constructives a defensar els projectes que hem fet i no farem el tipus d'oposició que han fet ells. Nosaltres tenim un estil propi, un estil molt marcat. Bé, d'estil no sé si en tenen, perquè serà la primera vegada que els veurem a l'oposició. Sí, però nosaltres ens comportarem igual que ens hem comportat al govern. És a dir, nosaltres sempre ens hem queixat de que els partits de l'oposició es queixin de les 4 arbetes que hi ha a una plaça, de les 4 bosses de basura que hi ha en els contenidors. Nosaltres sabem el per què passa això. Sabem la càrrega de feina que tenen els treballadors. Per tant, nosaltres no farem aquest tipus d'oposició, nosaltres farem un tipus d'oposició constructiva i de projectes. Serà estrany el proper ple, no?, aquest canvi de cadira per vostè? Sí, el que passa és que nosaltres, com que no hem vingut per les cadires, és a dir, al final tant ens és sentar-nos en un cantó com un altre. Home, no és el mateix. No és el mateix, perquè no tens la mateixa responsabilitat, però sí que tens el mateix objectiu i la mateixa... i persegueixes el mateix, que és millorar el teu municipi. Per tant, a nosaltres això el que ens ha de fer és fer-nos més forts per tal doncs, d'aconseguir el que hem aconseguit des de la democràcia, doncs, que és guanyar les eleccions municipals i guanyar-les amb més marge que mai. Continuarà actiu vostè a les xarxes socials? Home, jo sé que el que volen és... Ho dic perquè se li ha criticat també força. Sí, però saps què passa? Que si les crítiques venen de l'oposició, ara del nou govern, és perquè molesta el que fas. Llavors el que volen és, primer amb la moció de censura, doncs, posar-te en un segon pla, intentar fer-te desaparèixer, i també si molesta que estàs a les xarxes socials és perquè també et volen que desapareixis de les xarxes socials. I seguiré igual d'actiu o més. Què li ha semblat tot el que ha desencadenat precisament a les xarxes socials aquesta moció de censura? Perquè déu-n'hi-do els comentaris que s'han publicat, tant les persones que estaven a favor com estaven en contra, i també déu-n'hi-do les faltes de respecte que hi ha hagut per ambdós bàndols, per dir-ho d'alguna manera. Sí, bé, no deixa de que les xarxes socials, com deien, és un món virtual, però sí, és un món virtual que hi escriu gent real, no? No són robots ni les queixes que venen, doncs és de persones que viuen en el municipi i no deixa de que és un petit reflex del que està passant a la societat malgratrenca i per tant jo crec que s'ha de tenir molt en compte, però tampoc és un reflex real, és a dir, és un petit reflex que s'ha de tenir en compte, no? Llavors, les faltes de respecte d'un cantó i altre em semblen malament. Això continuarà, creu que continuarà això? Bé, jo crec que ara està en un moment molt àlgid, molt calent, perquè tot ha passat molt ràpid, no? I ningú s'ho esperava, ni nosaltres mateixos, no? Però jo crec que això es anirà calmant i jo crec que s'ha de calmar pel bé de tots i per la bona convivència de tots, no? I crec que s'ha de canalitzar d'una altra manera, és a dir, ara és un moment de ràbia, però jo crec que s'ha de canalitzar amb formes, amb educació, nosaltres fent una oposició constructiva, marcant molt el govern, està clar, però i nosaltres tenim molt clar que això s'ha de canalitzar de cara a les eleccions del 2019. Aquesta moció de censura ha dividit el poble? Bé, jo crec que també... Bueno, potser ha dividit una mica, però jo crec que no hauria de dividir. No hauria, però jo li he preguntat si ho ha fet. Jo crec que ho ha fet una mica, sí. Home, una moció de censura i més pels arguments esgrimits, fa mal i hi ha molta gent doncs, que ha estat callada durant molt temps, en diu la majoria silenciosa, i que ara ha sortit. Però també hi ha molta gent que potser no ha dit res, no? Correcte. Hi ha molta gent que de manera privada doncs, et mostra el seu suport perquè públicament no vol sortir, no? O simplement no es vol posar en política, però té el seu propi pensament. Potser sí que ha dividit una mica, però ja et dic, jo crec que no hauria de dividir
i que això s'ha de canalitzar de la forma més tranquil·la possible i la manera de canalitzar-ho, ja dic, més bé és políticament exigir al nou govern que compleixi tot el que ha dit, que en principi ha començat bastant malament, doncs fent una moció de censura, ja dic, entre quatre parets. I també me quedo amb la imatge de la vara, simplement, una comparativa. La meva imatge de la vara quan vaig agafar el càrrec d'alcalde va ser oferir-la al poble. No me la vaig quedar jo agafada, sinó que la vaig oferir al poble perquè el poder el tingués el poble. En canvi, la imatge que vaig veure ahir a la sala de plens és una vara agafada per 10 persones, molt fortament, i en canvi al poble no vaig veure en cap moment que se li oferís, sinó que van sortir per la porta, però la vara crec que se la van quedar ells. Per tant, jo crec que a vegades una imatge val més que 1000 paraules. Doncs amb aquesta reflexió l'hem d'acomiadar. Moltíssimes gràcies, Joan Mercader, portaveu del Partit dels Socialistes i ara nou cap de l'oposició. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres i que seguiu sempre endavant.